Un centenar d'alumnes de primària i ESO han participat a la 18a edició de l'Audiència Pública als Nois i Noies de Barcelona, que enguany centra el seu focus d'atenció en la ciutat digital i les noves tecnologies al servei de les persones. Els alumnes han lliurat les seves instàncies de petició a la seu del districte de Sants Montjuïc, on han estat rebuts pels representants municipals. El que fem avui és rebre les nois i noies de la ciutat. El que volem és que ens donguin les seves propostes a través d'instàncies per veure com entre tots podem millorar la ciutat, com podem millorar els serveis municipals. Suposa fer una reflexió amb els seus docents i en l'entorn de l'aula sobre un tema que és prou important i de futur, com és la ciutat digital. Suposa treballar amb una visió més enllà de l'espai de l'escola per reflexionar sobre temes que són d'interès per construir d'alguna manera el seu posicionament de futur, no? És un treball educatiu molt interessant que vincula amb el territori i vincula amb la ciutat. Un cop registrades, els joves s'han desplaçat fins a l'oficina virtual d'atenció al ciutadà, al Parc de l'Espanya Industrial, per comprovar la gestió de les seves instàncies. Em sembla molt bé, perquè així també podem opinar a les demés persones i no només a la gent del govern o la gent important, també la gent de Barcelona o d'altres ciutats. Perquè, o sigui, després nosaltres haurem de decidir coses quan siguem més grans i no sé. Som el futur. El procés clourà a final de curs quan aquests joves presentin les seves conclusions en audiència pública presidida per l'alcalde de Barcelona.